Habitació. En el dibuix de davall es pot apreciar com podia haver estat aquesta estança del segle VII en la qual sou. Tots els cestis de ceràmica representats s'han trobat en diversos llocs del jaciment. També la mola de molí de pedra que servia per moldre, és a dir, per fer farina. Les cabres i les ovelles eren els animals de major consum humà, encara que també s'ha documentat una forta introducció del gall. Encara podeu observar la sitja a la vostra dreta. En canvi, la foganya, que presentava una base feta de pedres i fragment de ceràmica, es va desmuntar durant el procés d'excavació. En la foganya, a més de cuinar-hi, també es va fondre vidre, però no s'ha pogut determinar si simplement era de peces per reciclar el material o si se n'elaboraren o repararen. La petita fosa que teniu davant pertany a una tomba d'un infant d'entre 2 i 12 mesos d'edat, enterrat a final del segle VI.